Amb l'augment de l'atur s'ha disparat la demanda de tots els serveis socials. Així ho constaten les organitzacions sense afany de lucre reunides avui a Palma, com són la Creu Roja, la Federació de Salut Mental i l'Associació de Persones amb Discapacitat. L'objectiu d'aquesta trobada és crear una gran xarxa del sector d'acció social. D'aquesta manera es vol aconseguir crear un front comú que permeti visibilitat, tenir més veu a l'hora de demanar ajuts a l'administració i aconseguir dignificar el sector. La reunió ha tingut lloc 24 hores abans que se celebri el Dia Mundial contra la Pobresa i l'Exclusió Social. Demà coneixerem la situació de Balears amb dades, tot i que avui ja han avançat que cada vegada són més les persones que no poden pagar-se el menjar, la roba i un lloc on dormir. Hi ha una demanda bastant important, s'ha incrementat realment i considerem, i estem segurs, que no hem arribat al límit, ara continuarà, i per això creiem que és molt important el tenir molt clar la nostra tasca i cap on hem d'anar.